tan elegant que veus sóc jo. Per diferenciar-nos ens hauríem d'anomenar d'alguna manera. Jo em dic Sengüetagon. Sí, amb aquests dos punts tan estranys sobre la E. En alguns llocs del món, molts xiquets i xiquetes no poden anar a l'escola. No ho entenc! Si tots són diferents però tenir els mateixos drets. Per això, un bon dia es van reunir unes quantes persones per pensar de quina manera ens podíem protegir perquè puguem ser feliços i segurs. I d'ahir van sortir els drets. Tots els xiquets i les xiquetes tenen aquests drets. Però atenció, això és molt important. Per a cada dret també tenen com a mínim un deure. Tant tu com jo tenim un nom ben bonic, però sabem que hi ha xiquets que no tenen i tu saps que els tenen una nacionalitat. Clarament tenir una nacionalitat vol dir ser d'un país. L'opinió és una cosa que la penses i la dius. De vegades no m'agrada que opinem diferent de mi. I a l'escola? M'agradaria opinar sobre què han estudiat. I al carrer m'agradaria que hagués més plantes i pertatgeries amb llibres com este. Saps que en alguns països del món hi ha xiquets i xiquetes que no poden jugar? Això no pot ser! Tots els xiquets i xiquetes tenen dret a jugar. Xiquet, xiqueta! Xiquet, xiqueta! Els xiquets i les xiquetes tenen un mateix dret? És clar que sí, hi ha xiquets que amb qualsevol cosa són feliços. I també n'hi ha xiquets així. Els xiquets i les xiquetes tenim els mateixos drets i els mateixos deures. I el secret és saber si en alguna cosa ens veiem diferents. Aquesta diferència no serà mai una desigualtat. Sabeu que és tenir capacitats diferents? Per exemple, una gavina pot volar i jo no, però sé jugar al rugby. I jo, a la cuina, sé preparar uns plats deliciosos i amb sorpresa inclosa. Quan vull fer un ou ferrat, m'és una truita. Quan vull fer una truita, m'és els ous remenats. Tots els meus amics i amigues tenen capacitats diferents. Hi ha xiquets i xiquetes a qui no és fàcil veure, sentir o caminar o relacionar-se amb els altres. També tenen dret a rebre l'atenció que ho necessiten. Atxú! No ho fas malament. Estossegar és una pista de que s'hem posat malalts. És com si te n'agares amb una molla de pa. Hi ha vegades que anaves al metge i te diuen un xarop i et cures en un 3 i no. Tots els xiquetes i xiquetes del món tenen el mateix dret al que visita un metge. Anar a l'escola serveix per aprendre moltes coses i per fer amics, per conèixer a altres xiquets i xiquetes i quan hi ha alguna cosa que no entens, allà t'ho expliquen. Som els defensors dels drets!